Sant Carrió és un dels pobles que també ha viscut avui de matí les beneïdes de Sant Antoni. Molts carrioners han demanat la benedicció pels seus animals. Les carrosses artesanes, inspirades en la ruralia mallorquina, han estat protagonistes. També ho han estat les noves caretes de dimonis que ha realitzat el veí Jaume Sureda i que han aportat diversos dimonis en el recorregut d'avui de matí. Les beneïdes tenen lloc davant l'església mentre els participants realitzen un recorregut pels carrers que envolten el temple.